Per entendre un paisatge, jo crec que és imprescindible llegir. Llegir, parlar amb la gent, són fonamentals per començar a entrar en aquell territori, no? en aquell espai cultural. M'agrada molt treballar amb reportatges on el territori s'explica a través de les persones, perquè bueno, crec que és el més... el que d'alguna manera doncs reconeix més com és la gent i com es forma, com s'ha format aquesta gent en la pròpia orografia del territori. Les dificultats a l'hora de fotografiar paisatges probablement tenen a veure amb la llum. Jo crec que fonamentalment fotografiar paisatges és entendre una mica el paisatge, què significa que hi ha al darrere. Hi ha un autor que m'agrada molt, Enric Cueco, que diu que en un paisatge només hi ha la bellesa que som capaços de veure, ni una engruna més. Per tant, no es tracta només de plantar la càmera, sinó d'intentar saber quina és una mica l'ànima d'aquell paisatge, amb què el vinculem, amb què està relacionat, amb quines són les persones que hi viuen, què els hi passa, quina és la seva història. I quan d'alguna manera comencem a entendre aquell paisatge és el moment d'intentar fotografiar-lo. Les dificultats sempre amb fotografia de paisatges és la climatologia, sobretot l'accessibilitat als paratges. I per altra banda, doncs, si has de quedar amb gent, doncs, bueno, rarament la gent vol quedar les millors hores del dia, no? Normalment sempre et queden doncs, cap al migdia, que és quan et va pitjor tu. Després el que intento fer jo per remediar aquestes coses és, a diferència amb els altres fotògrafs de paisatge, porto equip d'il·luminació extern per poder posar la llum idònia o perfecta en aquells moments del dia que tens la pitjor llum. Aconseguir la fotografia perfecta és una quimera. Jo no crec en les fotografies perfectes. És més aviat... gairebé et diria que fujo de les fotografies perfectes, perquè una fotografia perfecta no me la crec, perquè la vida no és perfecta ni nosaltres som perfectes. M'interessa molt més que les fotografies expliquin coses, que siguin de veritat, que no que siguin perfectes. Ara bé, que una fotografia expliqui coses no sempre és fàcil. I per tant, porta el seu temps. Quins són els ingredients que hi han d'haver dintre, quina història volem explicar amb una fotografia, porta el seu temps. Per exemple, elaborar una portada del Descobrir no és una cosa que surti a la primera molt sovint. Normalment el fotògraf està treballant allà des de dies abans, fent el propi reportatge, i un dia en concret es destina per aquesta imatge de la fotografia portada. I jo sempre dic que per fer la portada del Descobrir has de fer una mala foto per aconseguir una bona portada, sobretot amb el tema d'enquadrament. Ells necessiten uns espais on posar-hi els titulars i de la pròpia revista, amb la qual cosa necessiten molt més espai del que tu faries amb un reenquadrament normal.